Soc Andrea Gallén Aledo, estudiant del grau de Biotecnologia, i el meu projecte Natura ha consistit en l'aprenentatge sobre epigenètica mitjançant un videojoc. Les etapes educatives preuniversitàries a les que està dirigit han sigut la de quart d'ESO d'Elies Miquel Peris i Segarra de Castelló, que ha desenvolupat el videojoc, i la de sisè de primària del Seip Palmerar, que ha sigut el receptor del videojoc, el que anomenem BioQuiz. D'aquesta manera, l'aprenentatge servei va ser la metodologia que es va utilitzar, pròpia dels projectes Natura. La forma d'actuar va ser, en primer lloc, amb una sèrie de classes teòriques a partir de tota la recerca bibliogràfica pròpia. Així, l'alumnat de secundària, després, va utilitzar aquestes classes per a crear el videojoc, amb pantalles temàtiques i preguntes relacionades després de cada pantalla. En aquestes pantalles s'inclou el concepte d'epigenètica, conceptes bàsics i exemples de regulació epigenètica sobre els bessons, la temperatura i desenvolupament, també sobre la nutrició i els hàbits, el microbioma i la relació entre l'epigenètica i el Covid. Així, el videojoc es va presentar a la classe de primària i aquesta va aprendre de forma lúdica amb molta participació. Cal afegir que el BioQuiz va arribar a més nivells educatius, ja que va ser testat de forma voluntària per alumnes de primer i tercer d'ESO i primer de batxillerat. Per últim, dir que es pot accedir al BioQuiz mitjançant aquest enllaç amb l'ordinador i pròximament amb la Play Store, on es podrà jugar amb tablet o mòbil. Gràcies, espero que vos hagi agradat.